L'actor català Joan Pera estrena aquesta setmana a Palma Woody i jo, un espectacle on aquest intèrpret s'enfronta al públic tot sol, malgrat que l'acompanya constantment la presència del director neoyorquès Woody Allen. Buenas noches, es mallorquins i es mallorquines. Així mateix va ser com la vida de l'actor català Joan Pera es troba amb la de l'americà, amb més neurosis del cinema. Una relació vinguda dels doblatges dels seus films i que propicià que Joan Pera es presentés a un càsting pel film Vicky Cristina en Barcelona per fer-hi un paper. Aquesta anècdota és precisament la que inicia aquest monòleg que es podrà veure fins diumenge al Truid Teatre de Palma.